Tot el que veurem en aquest programa ha passat. Els fets, noms, jocs són reals. Aquest programa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals, la realitat i la mort no tenen sensibilitat. Bona nit a tothom, soc Iker Gómez i avui tractarem el crim de Terra Baixa. Intentarem posar llum a la foscor. Al principi pensava que la Marta volia casar-se amb mi, però no tot era el que pensava. Jo em pensava que el Manelic sabia tot el que estava passant amb el Sebastià, però després em vaig adonar que el Manelic no sabia res. Nuestro equipo de investigación ha encontrado el diario personal de Sebastián y contiene información muy valiosa. Doncs jo innocentment els vaig fer casar-se perquè pensava que serien molt feliços, però ja el Seixa me va advertir això, però jo no li vaig fer cas, I li vaig dir escorpits i unes coses. El Sebastià és acusat i pot arribar a perdre terres i propietats, i aquí us deixem un títol d'un diari. Jo sabia qui era en Sebastià i tot el que estava tramant. Vaig intentar advertir el Tomàs del que estava fent. No tenia ni idea del que estava passant. La mort del Sebastià m'ha sobtat molt. Els meus germans se'n reien del Manelic, però jo pensava que era de broma. Però després d'amagades, escoltant converses, vaig escoltar alguna d'un pacte, però no sé de què tracta tot això. Com que estava molt confós, li vaig preguntar a la Marta sobre el tema, i em va explicar que el Sebastià abusava d'ella des de ben petita. El Sebastià em va obligar a fer tot el que ell volia, fins que va arribar el Manelic que li va plantar la cara. El Sebastià tenia un comportament molt estrany i quan em vaig donar compte del que feia el vaig amenaçar i tot seguit el vaig matar, s'ho mereixia, com el llop.